De bonica i eixerida. Un bon dia, escombrant, va trobar un dineret. Noi, quina sort, va pensar la rateta. Tot seguit va pensar que es podria comprar. I si es comprava un llacet? No, que aquella rateta no era gaire presumida. No li preocupava anar ben vestida. Podia comprar melmelada i confit, però potser no en trauria partit. Podia comprar un patí, però el que tenia ja anava molt fill. Ja ho tinc, va exclamar la rateta. Em compraré un llibre que a mi m'encanta llegir. I si no això no, camina que camina, va trobar una llibreria. Va entrar a dins i va saludar a la senyora Conill, l'encarregada de la botiga. Després de remenar i remenar, perquè tots els llibres li agradaven molt, es va gastar la moneda amb contes de tota mena, i més contenta que un gínjol, la rateta va seure a llegir a la seva escaleta. Tot saltant amb passos de ball, motivat, es va acostar un gall. Quiquiriqui, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, no voldries pas casar-te amb mi, que sóc tan bon fadrí? Ai, doncs, no ho sé pas, senyor Gall. A veure, explica'm quin és l'últim conte que t'has llegit. Una mica estrany, el senyor Gall li va contestar. Però, rateta, no vols sentir la meva veu? Ves aquí, em podria igualar a mi, que sóc un tenor que per allà on passa es fa escoltar. Quiquiriqui! Ai, que me'n sorde! Senyor Gall, a mi el que m'agrada és llegir i parlar. Jo vull un marit per conversar. Ja pot tenir una veu molt maca, que si el que diu no és interessant, m'avorriria massa. Així doncs, quin és l'últim llibre que t'has llegit? L'única cosa que llegeixo són els contes que passen en una granja perquè surto jo. I les seves dues potes del davant acabades en pinça. Agrada molt a les persones que mengen marisc. Passa palabra. Amb la O, semblant al mussol, s'alimenta de rates i ratolins. Té els ulls molt grossos. Oliver. Sí. Amb la P, n'hi ha una de color rosa que igual es veu per la tele que es menja per berenar. Passa palabra. Ocell amb la Q, ocell dels colors alegres, amb un plomall al cap, el bec fort, les ales curtes i la cua llarga. Viu a la selva tropical americana. Passa palabra. Amb la R, igual, el persegueix el Tom, que es menja un tros de formatge. Ratolí. Amb la S, peix que neix al riu i se'n va quan és adult al mar. Salmó. Amb la T, animal que surt a la llauna de Red Bull. Paus!